i companys, en tot cas jo crec que a les dones i als homes que així estem, i moltes i molts que no són a hores d'ara presents en esta sala, crec que és una obvietat el plantejar, el situar i el reconèixer que malgrat sense haver alcançat l'estat ideal i l'objectiu desitjat, esta organització sindical ve treballant des de fa molt de temps fins ara en algo que forma part i que avui ens quidra en este 8 de març, i és en l'ocupació i l'ocupació de qualitat. Jo crec que malgrat l'activitat sindical i la prestació de serveis que en el conjunt ofereix comissions obreres del País Valencià, està junt a l'esforç de totes i tots, comitè d'empresa, treballadores, treballadors, sindicalistes, professionals, gent que es vincula a la nostra organització per a programes finalistes, hem aconseguit i estem en camí d'anar aconseguint i d'anar millorant, sempre des de l'obligació de la millora de la qualitat i també, per què no, de la quantitat de dones i homes que s'incorporen al projecte sindical, ve fent camí. Ja es pegarien moltes organitzacions de tot tipus, però semblants o similars a lo que és l'organització sindical de les comissions obreres al País Valencià, el poder gaudir d'una organització tan fortament consolidada, tan gratament participada. I mireu, jo crec que estem fent-ho des de la igualtat real. Per a mi és molt satisfactori, perquè malgrat tot n'hi ha moltes comissions obreres al llarg i a l'ample del País Valencià. N'hi ha més comissions obreres fora de València, i nosaltres, per al conjunt de les comissions obreres del conjunt de l'estat espanyol, som una organització que presenta millors credencials i millor balanç. 6 responsabilitats en 6 secretaries generals d'organitzacions territorials i federals, difícilment igualable en qualsevol organització del conjunt de l'estat espanyol. És suficient? Probablement no, però que a ningú se li oblida que totes i que tots tenim presents, perquè ho portem en el si, en el compromís personal, humà i organitzatiu que ha expressat el conjunt de l'organització al llarg del matí, de que la fulla de ruta que té aquesta organització per al curt termini és una fulla de ruta en femení des de la participació, des del seu origen fins a la màxima de les responsabilitats. Companyes i companys, en l'esforç de totes i en l'esforç de tots, crec que veritablement aquesta organització, que va a l'intern però també que va a l'extern, pot parlar millorant, assumint compromisos de responsabilitat, d'igualtat real, de participació i d'ocupació digna. I això sols ha estat possible per l'empenta, per el compromís personal de cadascuna i per els objectius estratègics que defineixen a la nostra organització. Insistisc, moltes felicitats a totes. Avui, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, conforme ha dit la responsable confederal, i visca les comissions obreres.